Posem l'oli i esperem que s'escalfi. Perquè no sigui una escarola crua per fixar el sabor original. Aquesta escarola hi posarem un punt de sal, hi posarem també un punt de pebre i la deixarem sofregir, no molt. Més el grup d'esmany. En aquest moment ja d'afegir les entrades, que en funció de la quantitat la sopa pot ser més espessa o pot ser més clara. Nosaltres volem una sopa lleugera, més veritat. Per tant, el fiquem i també hi donem una volta. El producte ja és cuit, però ho volem també amarar amb aquest oli que està coent, que és calent. Ara ja és el moment de tirar-hi, d'afegir-hi la salsa xató, tota, mesurada també, a l'olla. Aquesta salsa li donarem també justet una volta, una vegada més perquè s'amarin tots els productes que hi ha dins. I ara ja sí que hi tirarem l'aigua corresponent, calenta, perquè així agilitzem la cocció de la sopa. Ara tot junt ha de bullir només 3 minutets. En aquests 3 minuts els gustos s'uniran i ens podrà permetre triturar-la i decidir colar-la o no, en funció de la textura que hi ha a la olla, ja de triturar-la. Tastarem si falta un puntet de sal i pebre, que podria ser. Deixarem totes les peces per fer-la ben fina. Ara, que em deixareu passar una cuina, sisplau. Gràcies. Posem un pellet més de sal. Un litre d'aigua és molt volum, Ja sí que ja el tindrem més. Bé, tenim la sopa llesta. La podríem servir com un brou sol o posar-hi ja entrepans propis d'un xató. De fer-hi unes truites amb aixet, unes truites amb carbassó, tallar-les a daus i posar-la d'entrepans dins d'aquest xató. Per tant, hem canviat la temperatura, però estem menjant la mateixa cosa. Ja la tenim a punt, ja està per servir-la. Ja només busquem on decidim si és un bol petit per prendre-la a tall de brou o, com us he dit abans, de posar-hi entrepans. I aquesta és la sopa.